La fábrica y refinador de azúcar de la compañía alemana de Ravensburg en el Real de Gandía, 1460. És el títol que es posa damunt de la taula el investigador, professor de l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia, Vicent Maiques Fornés, amb el seu projecte transnacional d'innovació, la ruta del sucre de canya valencià, des d'Europa a Amèrica. Hola, molt bona vesprada. Així tinc a les meves mans esta publicació, este llibre de Vicent Maiques, amb una investigació més que interessant que parla amb la nostra tradició com a poble, amb la nostra història i que hem de recuperar per a posar-la en valor, perquè la seva potencialitat és màxima. I ahí està, les propostes per a poder treure profit de tota aquesta qüestió. Nosaltres volem navegar, no?, per aquesta part de la nostra història i ho fem amb el propi autor de tota aquesta investigació, d'aquest treball transnacional d'innovació, Vicent Maiques. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, teníem pendent aquesta xerradeta. Des que teníem pendent fins ara, han hagut ja diversos reconeixements, suport, no?, a aquest treball d'investigació. Un d'ells es du a parlar d'un acte en Madrid el passat dia 30 de març amb un reconeixement per part ni més ni menys de la UNESCO. Suposo que un moment especial. Com va ser aquest moment? Sí, va ser un moment importantíssim en el desenvolupament d'aquest projecte, perquè ja teníem reconeixements de la Conselleria d'Educació i Cultura de la Comunitat Valenciana, també de la Unió Europea, i ara la UNESCO a nivell mundial reconeix aquest projecte per la seva importància i transcendència. I nosaltres ens hem d'alegrar, perquè això és el que ha fet ara esclatar una sèrie de contactes exponencials que van a dur moltes sorpreses. Van a donar molt de sí. Sí, exacte. Bueno, i la idea és que continuï, dona molt que parlar, que les administracions públiques es fixen per aquest potencial que té aquesta part de la nostra història. Clar, estem parlant d'un projecte transnacional per al desenvolupament i la cooperació, però d'on sorgís tot això? Perquè hem de parlar d'un context en aquests projectes d'innovació que tu coordines, no? Sí, sí. El 2012 vaig dirigir un projecte d'innovació, l'aplicació de les arts per a la millora del rendiment escolar, i dintre dels instruments de canya vam introduir la canya de sucre. El meu avi, en els anys 70, era cultivador de canya de sucre a la Marjal, i ara continua amb mon pare i després segueix amb mi. Per tant, vam introduir la canya de sucre i vam veure que en els tallers que fèiem amb els xiquets tenia molt d'èxit. I partint de l'èxit en aquests xiquets, vam començar a pensar en introduir alguna cosa més de contingut. I ahir el contingut va ser investigar, per exemple, a Ravensburg, a Constanza, a Salem, en la regió de Baden-Baden en Alemanya, i s'han trobat documents que parlen de València, parlen de Gandia i parlen del sucre. I ahir una tasca de més de 20 anys està traduint aquests documents al castellà i estan apareguent unes notícies que són estupendes per a poder potenciar este tema, no? Jo suposo que treballant, investigant, haurà sigut molt satisfactori, no? Moltes sorpreses, anar descobrint dades que s'actualitzen, que es descobreixen, haurà sigut una evolució frenètica. Sí, sabem que el 1407 el Consell de València varen dur de Sicília la família de Nicolau de Santa Fe, però el que no estava massa clar era que el seu fill, Jaume de Santa Fe, és contratat en el 1460 per la gran empresa comercial de Ravensburg, i són els que construeixen el refinador de sucre, el refinador per a produir els medicaments, per a produir aquests productes més de qualitat per a la monarquia, per a la cúria papal, per als hospitals, per a donar més nutrició a aquests malalts de la pesta i de més. I això són coses que no s'han conegut
Exactament, i ara en aquests documents sí que s'han pogut confirmar. A més, per exemple, esta empresa alemanya que tenia el monopoli pràcticament del sucre valencià durant una època de la història del sucre, sí que varen estar també invertint en monestirs, en art. Alfred Durero era un dels pintors favorits i tenen quadres al Prado, i això pues, nosaltres ho tenim que ficar en valor perquè és algo important. Invertir en el segle XV en cultura, en pintura, en escultura, en hospitals, en esglésies, en edificis religiosos, això s'ha de donar a conèixer. Jo no sé, en tota aquesta investigació, perquè estem parlant de la fàbrica refinador d'azúcar de la companyia alemana de Ravensburg en el Real de Gandia, 1460, quan comença la primera referència al voltant de la canya de sucre en Gandia o en el Real de Gandia? Tot això és relativament recent. A partir del 1985 comencen a descobrir que aquestes formes de sucre que pensaven que eren maceters per a plantes, sí, era per a la producció del sucre. I a partir de, en este cas, en el 1999, quan es declara l'any 2000 com el 500 any jubilar d'Alexandre VI, jo estava al Tirant lo Blanc i amb Lidovina Hill pues, varen crear un programa molt extens en el qual hi havia conferències, hi havia rutes guiades, exposicions, que en la Casa de la Marquesa es va fer una exposició que va inaugurar la Generalitat Valenciana, de molta importància. I a partir d'ahir també vaig dirigir la pel·lícula La petjada dels Borja a l'Horta de Gandia, i ahir apareix ja el tema del sucre a la Safor. Eixe documental després es va dur a Fitur, en representació d'ací de Gandia, i la veritat és que ahir va ser el moment, és a dir, estem parlant de 22 anys, on va començar a preparar-se tot este gran projecte que actualment podem estar satisfets del reconeixement i l'acceptació que ha tingut. Estàs parlant d'aquests elements que s'utilitzaven, no?, en la producció del sucre, sí, en el treball de la canya de sucre, sí. Clar, són elements palpables, no? que tu coneixes molt bé. Correcte. Tens línia directa en alguns d'aquests elements. Totalment. Jo vaig, dirigint el documental, pues es van trobar restes en unes cases que estaven molt deteriorades en el casc antic del poble, i jo vaig adquirir una d'elles i amb l'assessorament de Josep Antoni Gisbert Santoja, el director del Museu Arqueològic de Dénia, pues varen recuperar les precioses moles i premses, sí, que esteu veient d'ahir, que són del segle XV, i la veritat és que les formes de sucre, el satifeix per a capolar canya, les formes porrons, és a dir, és que tenim les romanes, tenim una sèrie de material físic que ja no hem de dir patrimoni cultural immaterial, sinó podem dir material. La casa del metge Roig i Mercè també varen obrar allí al pati i es van destapar pues, les arcades de l'antiga fàbrica de sucre construïda en el 1430 per Guglielmo Rana. És un lombard, un mercader lombard italià, i per tant, així podem veure una de les dels arcs gòtics, sí, saforencs, que són espectaculars. Allí quan venen els alemanys o venen els italians i estan allí, veuen l'altura i la veritat és que es sorprenen. Es queden la boca oberta. Exacte. Tu has dit, quan venen els alemanys, sí, sí, de fora, ens costa a nosaltres des de casa valorar, no?, tot això que tenim. Sí, és per què creus que és? És un defecte que tenim. Però aquest defecte és que sempre valorem més el de fora, sí, que el de dins. Però quan venen així, mira, en el projecte que t'ha comentat abans, de la Unió Europea, que era la recuperació del patrimoni històric per a la millora del rendiment escolar, amb el, sí, Ulrich Gymnasium de Norden, de Baja Sajonia. Pues varen vindre, com jo ja estic al Tirant, que ja no estic a Xàtiva, van vindre a acomiadar-se de mi i varen estar al Real, i
Als dos dies, després de fer unes fotografies i algun vídeo, estaven comentant-me que volien vindre a Gandia, volien vindre a la Safor i volien vindre al Real els alemanys perquè volien saber més sobre la seva fàbrica de sucre. Perquè a més estem parlant d'un producte que era una tradició, però a més era una peça fonamental de l'economia del nostre poble durant molts anys. Sí, era un producte que molt valuós, junt al safrà, eren els productes que podien intercanviar esta multinacional alemanya. Ells portaven els productes del nord d'Europa, portaven llautó, portaven teixit, paper, però a canvi ells s'emportaven el sucre que l'utilitzaven per a la producció de medicaments. I per tant tenia un alt valor i per tant, bueno, moltes vegades a Itàlia s'ha comentat que pagaven als treballadors amb sal, pues en Alemanya moltes vegades es pagava amb sucre als operaris que venien així, venien 30-40 operaris, la majoria de viatges que es feien en carruatges amb bous, és a dir, tardaven 5 setmanes des de Gandia fins a Ravensburg i fent tot aquest trajecte, passant per tots els mercats i estaven intercanviant el producte del sucre, que tenia tant de valor, per altres productes també de... Moneda de canvi. Exacte, moneda de canvi, totalment. I no s'ha parlat mai, però nosaltres ara estem comentant així. No sols la sal era la moneda de canvi, sinó també el sucre valencià. Perquè així estem parlant del Regne de València, quan ja... En aquest moment es fabricava en el llevant espanyol, teníem també el Regne Nazarí en Granada, el sucre que feien els àrabs, i ells també tenien el seu mercat a Gènova i demés, però així a València som els que vam dur la planta en el segon viatge de Cristóbal Colom a Sud-amèrica. Es va plantar a Santo Domingo, a Cuba, i avui volen que anem a estos llocs a explicar el projecte de la ruta del sucre de canya valencià. Que hi ha interès. Sí, totalment. Jo, bueno, el que estava comentant abans, la setmana passada a Madrid vaig rebre el premi, bueno, la investidura honoris causa per als projectes d'innovació que estic aplicant, i estaven tots enamorats de la ruta del sucre, perquè ha sigut reconeguda per la UNESCO i perquè veuen que per a ells és una sorpresa. Ells pensaven que la canya de sucre s'havia criat allí, a Sud-amèrica. Tu t'imaginaves, quan en aquest projecte d'innovació vais introduir aquest element, t'imaginaves que tot això anava a evolucionar conforme ha evolucionat i que ara tindríem aquests reconeixements, aquest treball, aquest llibre a les mans? Sí que ho sabia, perquè és que n'hi ha tants elements transversals. Sí. Jo quan aplique els projectes d'innovació per a canviar la metodologia d'ensenyament, utilitze temes transversals, és a dir, en el sucre introduixes l'economia, introduixes les matemàtiques, introduixes la història, la pintura, i la gent avui aprenen d'una forma divertida d'aquesta manera. Sí. No podem estar, com deia Einstein, fent-ho sempre igual i esperar resultats diferents. Actualment l'ensenyament està a crits demanant que canviem la metodologia. No podem seguir conforme estem. Jo, aquests projectes d'innovació, és que l'altre dia estava al col·legi i tenia els xiquets d'Ucrània provant el sucre i pelant la canya i tot, i a mi és que em creen les llàgrimes. Xiquets d'Ucrània en xiquets valencians. Sí. El sucre valencià per el Mar del Nord es portava també a Rússia, a Ucrània, a les illes britàniques, Noruega, és a dir, que hem estat en tot el món pràcticament. I això, per exemple, el sucre valencià de tres coccions, el més refinat, durant segles en Alemanya es coneixia com el sucre valencià, és a dir, com a sucre valencià, de la qualitat que tenia. O sigui, que ja hi havia denominació d'origen. Denominació d'origen, sí senyor. De l'època, fantàstic. I com som capaços de permetre que tot això vagi a perdre-se el temps i que alguna persona... anava a dir algun boig, però no, com estic parlant de tu, algun apassionat
li pegue per ahir i ens ho faig a veure, no? Ens obri els ulls, després de deixar-ho de deixar-ho perdre. Jo, si vols que el diga la veritat, és que quan parles amb persones de... ja no el dic d'ací de València, persones de fora, d'altres països, i prenen interès i el recolzen, i el parla ja de persones, institucions, organismes, museus, com el Humpis Cartier de Ravensburg, el Museu d'Història de Sant Gall. Sant Gall es parla alemany, però és una població suïssa. I en Memmingen, en Múnich, en Stuttgart, quan estàs parlant d'això, inclús a França o en Itàlia, a Milán, a Gènova, a Venècia, que també es repartia ahir el sucre valencià. Quan tu veus que el recolza tanta gent, i artistes, i escriptors, i en fi, tu dius, això té algo que enganxa. Ara, no va enganxar a tots, perquè cadascú... Todo se vende y todo se compra. Té uns gustos, però nosaltres no ens quedem a soles, i això ens anima per a poder continuar, continuar fins a poder crear un centre d'interpretació ací a la Safor, on siga un centre dinàmic, on es puga contínuament fer intercanvis, fer grans events, perquè clar, és que el programa de la Ruta del Sucre no és la publicació d'uns llibres, estan els vídeos de realitat virtual, on avui els xiquets estan de gent com es cultivava la canya. I poden formar part de forma virtual. I això està fet. Per tant, ahir, per exemple, Claudio Carbó estava en un programa de televisió, doncs Claudio Carbó és una de les persones que ha adaptat, ha arranjat peces del 15 i del 16 d'autors valencians en el tema de la música en la Ruta del Sucre, i Pep Botifarra i Hamed Tussani, que és marroquí, fa música de fusió del treball valenciano, àrab o marroquí. Fantàstic el treball que fa la fusió. I després tenim també a Paco Signes, director durant 25 anys de la Banda Professional de Castelló, que ha arranjat partitures de música italiana i catalana de l'època. És a dir, tot això per a interpretar en banda. Tot això està esperant a fer un gran event on puga, explotar la Ruta del Sucre, arqueologia, història de l'art, la pintura. És a dir, tots anem al Prado i anem a veure la pintura de Velázquez i veiem a la menina, la Margarida d'Àustria, la primera emperatriu de l'imperi romani germani, casat en Leopoldo I. I va estar així a Gandia, va estar al Real, i així a veure l'obra mestra que n'hi ha en el Prado de Velázquez, i així no li donem importància. No li traiem profit. Per què no té que ser? Per què no hem de moure aquest tema o aquests temes transversals per a poder fer de motor de l'ensenyament, de l'economia, de la història, de la música? Per què no? Així és. Què mos ho impedeix, si ja ho tenim tot ja preparat? Bueno, veiem que és apassionant, no? Qual dia una persona apassionada ho acabes de demostrar. Bueno, tinc així les meves mans. L'agua para el tapiz del Real, siglos XV i XVI, distintas variedades d'azúcar, usos de l'azúcar en la farmacopea i la medicina, el suministro pontificio i a la realeza, la confiteria i pasteleria e indústria derivada, són propostes que estan en este llibre, que bueno, veiem que això no fem més que començar, però que queda, i per el que dèiem, l'última idea que acabes de dir és allò que diria jo al principi, de la potencialitat que té tot este treball, tot este estudi, este projecte, la Ruta de l'Azúcar de Canya Valenciana d'Europa a Amèrica, patrimoni cultural i material de la humanitat. Però bueno, ja hem vist que això d'immaterial ho hauríem de posar en dubte, fem una barreja. Immaterial també. Bueno, Vicent, un plaer, moltíssimes gràcies per fer-nos viatjar a vosaltres en este temps de magazine, per portar-nos el resultat de tota aquesta tasca tan, tan important a través d'un projecte d'innovació que encara té més mèrit, no? Per allò d'aquests nous recursos didàctics que es posen a l'aula, i el que ha donat de si este projecte transnacional d'innovació. Pues esperem que continuï els reconeixements
i que es materialitze en aquest espai material que puguem disfrutar totes i tots. Jo tinc bona vibració. Bona vibració, perquè hem estat parlant amb les autoritats, amb José Manuel, l'Ajuntament de Gandia, l'alcalde del Real i demés, i ells, o representants de l'Ajuntament, ens han acompanyat també a l'acte del 30 de març, que es va celebrar l'acte de reconeixement de per la IT UNESCO, i tinc bones vibracions. I ara, t'ho ha comentat abans, el divendres me'n vaig a Màlaga i em donen un premi nacional a la trajectòria professional, però tot està dintre d'aquests projectes d'innovació. Sí. I el de la ruta és un projecte que necessita ara eixir ja... Espenta, una última espenta, Pepe. Eixir al públic. Bueno, pues ahí queda feta esa crida. Segurament nosaltres compartirem ese moment amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, amb l'alcalde real de Gandia, Gustavo Mascarell, de ben segur que recolzaran esta iniciativa. Sí. Bueno, Vicent, Maic, és un plaer. Moltes gràcies. Fins a la pròxima. Pues a nosaltres ja el punt final ja hem vist interessantíssim esta qüestió que teníem pendent tractar així en el temps de magazine. Pues ha estat original, veritat, tota esta qüestió. Pues podem navegar per tot això, prendre un primer contacte amb este llibre que s'ha centrat en esa fàbrica refinador d'azúcar de la companyia alemana de Ravensburg en el Real de Gandia 1460. Fantàstica iniciativa. Gràcies per estar ahí. Els esperem en el pròxim programa.